Ja han començat a preparar els 350 menús de receptes tradicionals amb producte local que s'oferiran el dia de Nadal a aquelles persones que ho necessitin. 12 cuiners de diferents restaurants de Menorca són els que s'han ofert per fer els plats, canelons de verdures, fricandó de vedella i pastís de formatge. Si tots posem un granet, no tan sols els cuiners, sinó entre tots, ajudar, seria, de vegada, la gent que ho necessita no es trobaria tant tota sola o demanaria, de vegada, més ajuda perquè et sentirien com més recolzat de que la gent està disposada a ajudar. Enguany és la 8a edició en què Fra Roger i Càritas ho organitzen juntament amb els restaurants i proveïdors de matèries primeres conscienciats amb aquesta problemàtica social. De bo no ho haguéssim de més de fer, però com que ho hem de fer i ho feim amb molt de gust i molta il·lusió. Cada any esperam aquesta setmana de Nadal per poder fer aquesta cosa. M'ho sembla que això fa Nadal, fa la festa verdadera, la festa d'ajudar els altres, la festa d'estar pels altres. Tanmateix, fan una reivindicació per no només oferir aquest menú especial un dia a l'any, sinó per poder fer-ho diàriament. Una acció solidària que pretén visibilitzar una necessitat social desconeguda per molts.